Bon dia a tothom. Bon dia, Ariel, Francesc, Òscar i el públic que avui ompliu la sala d'actes Emili Argilaga del Centre de Lectura. A més, ara ho comentava els organitzadors, això és tot un èxit, perquè veure la sala tan plena, doncs, habitualment no passa. Molt bé. Pel Centre de Lectura és una satisfacció acollir aquest acte de presentació de les memòries polítiques de l'Ariel Santamaria. Pensem que, a més del seu valor testimonial en aquest llibre, entendrem, potser encara una mica millor, un fenomen sociològic i polític que l'Ariel va promoure i va liderar, com és el cas de la Cori. A Reus ha passat sovint que avancem propostes i anunciem situacions que després es generalitzen i marquen època, el que se'n diu ara de crear tendència. Creiem que el cas que ens ocupa és un d'ells. Per explicar-me amb un exemple actualíssim, fixem-nos què està passant actualment a Itàlia. Recordem que el moviment 5 estels, fundat pel còmic Beppe Grillo, en aquestes ultimíssimes eleccions, han guanyat les eleccions i aquests dies es troba justament al centre de les negociacions per conformar un possible govern. Bé, per altra banda, la participació del Francesc Gras, d'una conegudíssima i reconegudíssima família reusenca del Reus de tota la vida, periodista, i de l'Òscar Ramírez, en el seu paper avui d'editor, responsable d'Edicions La Banya. Escriptor, periodista, activista cultural i també poeta. Ja vaig acabant. Bé, i també pensava que, a més d'anar trobant respostes a aquestes qüestions que se'ns plantegen al llibre, diguem-ne serioses, pensem que avui ens ho passarem bé, ja que el nostre Ariel és una persona divertida i amb un gran sentit de l'humor i potser fins i tot ens interpretarà alguna de les seves cançons. Bé, després de les intervencions del Francesc i de l'Òscar, sàpigues, Ariel, que la tribuna del Centre de Lectura és tota teva. Gràcies, Carme Just. Gràcies també al Centre de Lectura per deixar-nos aquest espai per presentar el llibre, com ja va fer l'any passat, quan vam presentar el de la història de la ràdio a la ciutat de Reus, també d'Edicions La Banya. Il·lustríssim senyor Carles Pellicer, alcalde de Reus, regidores i regidors de l'Ajuntament de Reus, representants de les institucions reusenques, membres de les entitats, associacions i col·lectius del teixit social i cultural de la ciutat, senyores i senyors, amigues i amics, gràcies per venir en aquesta estona que podem considerar reusenca i Juanchi. Ara fa un any i escaig vam parlar per primer cop amb l'Ariel. Ell volia fer les memòries i com jo vaig decidir muntar el seu dia aquest segell editorial i publicar només un llibre a l'any i que fos de persones que considero amics, l'any passat va ser l'Albert Sunyol de la ràdio, el proper any el protagonista del llibre està aquí però no l'avançarem, doncs li vaig dir que seria un plaer, si ell volia fer les memòries, començar a vestir la criatura que al final tenim ja al carrer i publicada. Avui presentem, com diuen els cartells que hem anat penjant aquesta setmana a les xarxes socials i distribuint per tota la ciutat, el llibre més Juanchi del Sant Jordi i a part, òbviament, el més Juanchi de l'any i el de la història de la ciutat de Reus. Són les memòries d'una persona que, a més, és un personatge. Són també una foto, una imatge fixa, això sí, amb relleu, d'una dècada important a nivell social i políticament, perquè en aquesta època que explica l'Ariel, que és quan comença a muntar el partit, que primer es diu Ariel i acabat acaba com a Cori, parlem d'una època de 10 anys, del 2001 fins al 2011, que és quan es presenta la Cori i no aconsegueix representació, van passar moltes coses a la ciutat de Reus i aquest llibre doncs abasta tota aquella època i és interessant per tothom tenir-ho.
també com a estudi sociològic al seu dia. Ell, en Cabat us en parlarà, suposo, diu que a més de ser unes biografies, unes memòries, és també un manual de com muntar un partit quanxi, i coincideixo amb ell, en Cabat ja us ho explicarà ell. El procés de creació del llibre, perquè no us diré exactament què hi ha dintre, no vull fer spoiler, no? Però sí que us puc dir com l'hem creat. No? El procés de creació del llibre, us puc dir que ha estat lent. Inicialment em va portar al despatx 1.200 pàgines, aquí en teniu 618, més les de fotografies. Vam reduir i vam escurçar, que no és el mateix, però també us he de comentar que no hem amagat res del que ell volia dir. Em va portar, per altra banda, al despatx, més de 500 retalls de premsa, 400 fotografies, i em va dir, apanya-te. I llavors hem hagut de començar a mirar, a remirar quines fotografies eren més interessants, quines de les tantíssimes informacions que al llarg del temps que ell va ser regidor, de l'abans i del després, però especialment aquells 4 anys que va ser regidor, quines eren més interessants de les que es van publicar. Penseu, tingueu en compte que va sortir publicat que ell era escollit a regidor a mig món. El van entrevistar d'Anglaterra, d'Alemanya, va ser portada a la revista Interview, va sortir el Jueves, va fer una setmana 150 entrevistes per tot Espanya, el va entrevistar l'Albert Tom, el Toni Clapés, l'Andreu Buenafuente, la Borges Izaguirre, en fi, és un personatge més que popular. I per tant, calia fer aquesta tria que l'hem feta, i al final el llibre, a part de les 618 pàgines, inclou gairebé una setantena d'imatges que són tota la seva trajectòria vital, que han acabat algunes les comentarem, perquè hi ha des de fotos de la seva infància fins a fotos més actuals. Hem mantingut reunions setmanals per anar donant forma, i el resultat, com veieu, és un llibre que he de dir que quasi bé infarta l'Ariel el dimecres quan li vaig entregar, perquè la reacció era per filmar-la per televisió. Li vaig donar el llibre físicament i va començar, i em perdoneu, hòstia, hòstia, hòstia. I va estar com a 10 minuts que no podia parar de l'emoció. Contentíssim que aquell llibre el tingui, perquè ell havia escrit altres vegades altres llibres, però no havia publicat mai cap de físic, en format físic. No? Té alguns online a la xarxa, però no físicament. De llibres on puc dir que no cal ser de Reus perquè agradi el contingut, que és un llibre local però global, que hi surt cita de gent de tot l'Estat i de tot Catalunya, òbviament moltíssima gent de Reus, que parla de moments que no s'han publicat mai a la premsa, que té molt en compte, a part dels polítics, els periodistes, perquè no oblidem que ells han estat els qui van fer en gran part gran el personatge que us comentava, que està ple de moments graciosos, parla, per exemple, d'un senyor que se la treu en públic, d'un exalcalde de Reus, que segons l'Ariel era el partit per fer cafès i obrir i tancar el local, que relaciona el Jordi Martínez amb el Richard Nixon, que explica el dia que l'Ariel va pujar al cavall del Prim amb ulleres de sol sense graduar, i us podeu imaginar la feina per baixar, que té un pròleg on el prologuista explica que va conèixer l'Ariel un dia que estava en un bar recitant poesies, cantant i trencant plats que tenia en una caixa mentre avançava el concert, que fa una crònica en primera persona dels moments dolços, quan la Cori i l'Ariel entren a l'Ajuntament, i d'aquells molt més durs, quan es queda fora i sense representació. És un llibre que té 5 pròlegs diferents d'amics seus i 13 capítols que obren 13 persones diferents de la societat de Reus. Hi ha, doncs, òbviament, periodistes, hi ha expolítics i polítics actuals. El disseny té de la portada, que és un altre dels èxits, perquè el llibre és El contingut i el continent, és del Jordi Romero, és una meravella de portada que va a cort amb l'interior del llibre, i l'Ariel tenia clar que volia que la fes ell. Per tant, és un llibre, i a part també és un diari en primera persona, és un àlbum de fets del col·lectiu Juanchi, és un manual, com us deia abans, ell explicarà de què, i és un llibre, no us ho amagaré, incòmode, perquè l'Ariel va ser incòmode per moltes persones en aquells anys, i recordar els fets que formen part, i això ningú pot obviar de la realitat, pot ser per algunes persones de nou incòmode. Però com abans també deia, és un llibre que és necessari en tot moment. Bé, comentava fa un instant que l'Ariel cita molts periodistes perquè recorda moltes de les entrevistes fetes i els titulars que va provocar com a regidor. Quan vam parlar de qui havia d'intervenir avui, ell va triar el Francesc Gras.
El Francesc és el periodista que més cops el va entrevistar, li van fer la proposta i va acceptar. No és gens fàcil de dir, Francesc, dir que sí de prendre part en un acte com el d'avui i un acte molt valent per la teva part. Per tant, et cedeixo la paraula i endavant. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts tots. La veritat, ara com comentava l'Òscar, des del primer moment doncs, que em van comentar la possibilitat d'intervenir en aquest acte, doncs vaig acceptar i vaig dir que sí perquè em va semblar una idea doncs, molt, molt bona el fet de presentar les memòries polítiques de l'Ariel en quant tot el que va representar, i ara ha explicat l'Òscar resumit bastant bé, no? Tot el que va representar l'hecatombe que va generar a la seva tria a sortir a l'Ajuntament i llavors, clar, davant la invitació vaig dir vinga va, endavant. Quan l'altre dia vaig quedar amb l'Ariel i em va presentar el llibre, que si veritablement vaig dir ostres, és un totxo bastant important, però encara em va sorprendre més el que comentava abans l'Òscar, va dir però si em va presentar per fer una trilogia, que és la intenció que tenia ell, no? Penso, Ariel, fer una trilogia a l'estil Millennium, de l'estil Larson, i tot i que crec que amb les... Jo que me l'he pogut fullejar una mica, crec que amb les 600 i escaig pàgines que hi ha, ja quedes prou saciat d'informació reusenca d'aquell mandat, no? I també va fer molta gràcia el que em va dir l'Ariel, que em va donar el títol del periodista que més vegades l'ha entrevistat en la seva carrera política, que vaig pensar, ostres, uau, ja sóc gran, eh? Ja tinc una edat. Perquè la veritat és que sí que vam tenir una relació molt fluida en els 4 anys que va estar a l'Ajuntament, vam viure moments de tots colors, moments bons, altres no tan bons, però al final doncs, la nostra relació s'ha acabat mantenint doncs, molt bona, molt ferma, perquè ja et dic, quan fas política municipal els periodistes ens necessitem relacionar molt doncs, amb els partits que estan a l'Ajuntament i fèiem una feina doncs, de bastant, per tot el que generava doncs, de bastant contacte amb ell, amb el Lluís Oliach, que no sé si està per aquí, com a representant de premsa, també teníem un contacte molt allò, molt directe. Llavors, però s'ha de dir que jo no he estat l'únic periodista que ha tingut un contacte amb l'Ariel, sinó que hi ha hagut molts companys meus que han fet la mateixa feina. I això queda demostrat en el llibre. Com deia l'Òscar, que surten 5 pròlegs diferents, surten cites de diferents periodistes, inclús d'alguns polítics, de com van viure el fenomen Ariel. I clar, doncs la veritat és que això resumeix que l'Ariel en el fons és un bon paio i que l'estima molta gent. Que per cert em vaig quedar bastant sorprès l'altre dia quan l'entrevistàvem, que anàvem a fer-li les fotos a la plaça del Mercadal, perquè hi havia l'Ajuntament, junt amb el meu company del diari, Alfredo González, i ostres, no sé si vam tardar, també era la tarda, eh? I creus i sabem que a la tarda al centre comercial doncs, hi ha molta gent, però devíem tardar mitja hora d'arribar a la plaça del Mercadal. La gent l'aturava, la gent li deia, escolta Mariel, però no et tornaràs a presentar? Per què no et presentes, home? I això potser després ens pot explicar a veure qui, si té intencions de fer-ho o no. Això vol dir que és una persona encara molt recordada i la veritat és que molt, molt, molt estimada. I a mi m'agradaria, ja que m'han invitat també, clar, moltes de les coses que ja es diran en el llibre, per no explicar-ne moltes, a mi m'agradaria sobretot explicar la meva experiència amb l'Ariel, perquè moltes de les persones que parlen d'ell recorden, com ha dit l'Òscar, recorden com el van conèixer. Clar, en el meu cas, fem molta memòria, perquè clar, el fet d'haver presentat el llibre doncs, també m'ha fet pensar molt sobre aquella època, aquells anys. Jo el vaig conèixer el dia de les eleccions, però sobretot quan vaig poder tenir l'oportunitat d'entablar una conversa ja interessant, més sèria, una estona, va ser just passant les eleccions del 2003, que va ser quan la Cori es va quedar a les portes de sortir a l'Ajuntament per un petit marge, i va ser un dia que vaig anar al mític bar Carrasclet i feien una rifa de panellets. Una rifa de panellets de marihuana, s'ha de dir. I jo vaig anar, jo recordo que era molt jove, tenia 23 anys, encara estudiava, i vaig anar allí, vaig estar parlant molta estona amb l'Ariel, vaig poder conèixer, vaig poder ubicar bé,
I la veritat és que com a primer acte el recordo molt, i aquesta és la meva, doncs, la meva coneixença amb l'Ariel, és... No el vaig veure, però sí que vaig veure gent, doncs, menjant panellets de marihuana. No? Per cert, no em vaig quedar al final de l'acte i no vaig esperar una estona més, que potser hagués enriquit molt l'article haver parlat, perquè ell, que ho detalla tot, perquè la veritat és que el llibre el que té és que detalla, porta uns detalls, una concreció de tot plegat, de veritablement és espectacular, posa que se'n van menjar 50 de panellets de marihuana. No recordo quanta gent hi havia, tu recordes quants hi havia, però no devien ser més de 20, o sigui, toca més d'un panellet per persona. Després, haver conviscut amb l'Ariel et porta que vas fer els articles periodístics més juanxis de la història de la política municipal reusenca, sense cap mena de dubte. Per exemple, dels que recordo jo, i segurament molts companys que n'he vist algun per aquí a la sala també recordaran, doncs, no sé, un dels més sonats va ser la visita del Carmen de Mairena a Reus, que es va crear un rebombori veritablement sorprenent, fins i tot a la plaça del Mercadal, perquè va anar a fer el discurs final, eren les eleccions del Parlament, i l'Ariel es presentava a les eleccions del Parlament, que va treure prop de 7.000 vots, poca broma. I recordo, doncs, que la plaça Mercadal, els balcons, la gent mirant, una expectació inusitada. També recordo bastant el que va representar el dia que va jurar com a regidor al càrrec a l'Ajuntament. Va ser algo espectacular. Recordo que fins i tot l'Ajuntament va fer expedir els mitjans, els de tota la vida, els que ens coneixíem, però clar, és que el rebombori de tant, doncs, un carnet per identificar la persona i el mitjà, perquè no sé quantes centenars de peticions devia rebre l'Ajuntament de mitjans des d'Alemanya, em penso, que era el més llunyà, si no recordo malament, que estaven interessats en el fenomen Ariel. Però a nivell personal, si m'hagués de quedar en algun moment de la meva relació amb l'Ariel, és un vincle molt directe amb entenc, dels moments capdals de la Cori, que és quan el 2007 va sortir amb 1.831 vots, eren? Sí, 1.831 vots, va sortir com a, bueno, va sortir regidor i entrar a l'Ajuntament. Recordo que jo en aquell temps treballava a Canal Reus i estava a la sala de premsa aquí a l'Ajuntament, entres al hall, al costat hi ha la sala, i esperava per entrevistar-lo, era la primera persona, doncs, que l'havia d'entrevistar. I recordo començar a sentir un soroll espectacular i arribar al hall l'Ariel amb una trentena o quarantena de persones, el crit de sí, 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 la Cori està aquí, un himne que després es repetiria fins a la societat, no? Però, i també em va sorprendre bastant, recordo, la cara d'alguns regidors i d'algun un funcionari o treballador públic de l'Ajuntament que feien cares veritablement de desencaixats, podríem dir, o de sorpresa, com si ja veiessin que el que els anava a arribar o caure a sobre era un mandat complicat, complicat. Veritablement, aquell dia va ser bastant... És dels que recordo més, vaja, de la relació que pugui tenir amb la Cori. I sense voler fer spoilers, perquè no m'agradaria dir res del llibre, i no sé si l'Ariel em deixaria, m'agradaria llegir un petit fragment del llibre. Puc llegir un petit fragment del llibre? Vale. Un petitíssim fragment, però jo crec que és molt il·lustratiu perquè és un tast del conjunt d'anècdotes i interioritats que desvela un llibre que, com deia l'Òscar, doncs és un llibre incòmode, però que és interessant perquè el luxe de detalls que porta l'Ariel, perquè diu que tots són veritat, veritablement té una memòria per recordar-se'n de tot bastant important. I a mi m'agradaria agafar aquest fragment perquè és la primera com trobada que va tenir, que descriu amb el llavors alcalde Lluís Miquel Pérez, que per cert m'ha semblat veure aquí, que el saludem. A veure, aquí l'agafem. Llegiré, és un petit fragment perquè podríem llegir aquí i ja veurem que la conversa és interessant, però estil Ariel. És amb motiu, el situaré una mica, és amb motiu de ja un cop doncs, escollit regidor, no? Havia d'anar a fer les fotos que es fan protocolàries amb la Rosa de Reus, que surten després de les pàgines web, en aquell temps es feia la revista del Mercadal, doncs, aquest tipus de foto.
Llavors ella es troba amb Lluís Miquel Pérez, amb l'exalcalde, i van parlant, i diu que li formula la pregunta del milió. Això és el senyor Pérez, eh? I com penses anar vestit quan sigui regidor? Doncs com doni la gana, això és cosa meva. No fotis que també et posaràs aquelles disfresses d'Elvis tan extravagants que t'he vist vestit durant la campanya electoral. Tu mateix ho has dit, alcalde. Home, pensa que a partir d'ara hauràs de donar una imatge més institucional i més d'acord com a representant a la ciutadania i autoritat que seràs. És clar, portaré una imatge totalment institucional i Juanchi. Bé, doncs fes el que vulguis, però pensa que de tot el que et proposes fer com a regidor no aconseguiràs res, eh? Ja ho veurem, senyor alcalde, ja ho veurem. Bé, aquí és un petit tas, eh? Però aquí podríem seguir i la veritat és que convido a llegir aquest fragment perquè és d'un dels molt interessants. I res, no sé, aquí jo també podria parlar i podria disseccionar l'Ariel, la meva relació amb ell, però sí que m'agradaria doncs, fer un petit, un breu anàlisi del que crec que va suposar el fenomen Ariel i el de la Cori, no? Jo crec que si l'hagués de definir, perquè molts cops els periodistes ens ha tocat com a observadors doncs, explicar una mica el que és la realitat i el que vam viure, i jo diria que a la Cori el que va sacsejar en el que aquells moments es deia l'oasi reusenc, de molts anys dels mateixos colors polítics, i el va sacsejar amb força. I més enllà de la força el va sacsejar a l'estil de l'Ariel i amb moltes, podríem dir, amb moltes ganes i aconseguint bastants dels seus objectius, com era el de fer de xinxeta incòmode, no? dels polítics d'aquella època, per una part, després visualitzar dia a dia amb tot tipus d'emocions, les estrelles ja tothom les coneix, no? El fullòdrom, l'instal·lar un polígraf, el ple de l'Ajuntament, el de posar plantes de marihuana als jardins de Reus, totes aquestes són estrelles, són molt conegudes, però més enllà d'això va aconseguir doncs, visualitzar el descontentament d'una part dels reusencs envers una manera de política que s'anava fent, i després va obrir una sèrie d'interrogants que després han durat molt a parlar amb el tema referent a Innova. Jo dic que va ser el primer regidor a posar a la picota el tema del holding municipal. Ell es va centrar molt en l'opacitat i això després va derivar en moltes altres coses que després han anat passant, però ell doncs, va ser el primer en parlar i criticar aquest funcionament de l'Ajuntament. I res, doncs, m'agradaria també agrair doncs, la possibilitat que m'hagin donat doncs, de participar d'aquest acte, perquè dintre el còctel explosiu polític i friqui que va suposar l'Ariel, crec que també van quedar coses per la ciutadania que no són gens fàcils. Per exemple, el terme Juanchi, jo no crec que l'hagi hagut d'explicar mai, tothom més o menys sap el que vol dir i s'utilitza, vull dir que enriquir així el vocabulari local. I després també perquè amb permís del Joan Masdeu, que l'he vist aquí, ha creat un dels himnes de la ciutat com el Tossom de Reus, ballat fins a la societat per molta gent. Així que res, ja et dic, podria estar parlant molt, però Ariel, no, jo crec que gràcies doncs, per convidar-me, per deixar-me l'oportunitat doncs, de recordar també tot el que vam viure i res, endavant. Molt bé, ara el format que farem, que vam pensar que seria més idoni per la presentació del llibre, és fer-ho en format de xerrada. Li anem fent preguntes a l'Ariel i llavors anant contestant. La primera, òbvia, Ariel, és el per què et vas decidir a fer aquell llibre que a hores d'ara tens aquí. Jo sé que tenies anotat, que tenies un dietari on anaves apuntant cada dia les coses que et succeïen com a regidor i al final no sé si has pogut plasmar tot o no, però per què et ve fer aquest llibre? Doncs em va venir perquè per una part ja estava fart d'explicar la meva vida de regidor in voce, perquè tothom t'atura i sembles al final un discurs ratllat, no? Tothom te pregunta per què la marihuana, per què et vas presentar a l'alcalde, què vol dir Juanchi, que no sé què. Doncs faré un llibre que la gent ho llegeixi i així ja no m'ho preguntin tant pel carrer. En segon lloc, també perquè bueno, molta gent m'ho demanava, ostres, hauries de fer com que la teva candidatura, el teu pas per l'Ajuntament va ser tan peculiar
i casualment vaig enllaçar una època doncs, que hi havia encara sí, encara hi havia el Baci Reusenc, l'època esplendorosa del tripartit, on aquells anys que hi havia el Montilla a Barcelona i el Zapatero a Madrid, era quan l'Ajuntament de Reus, en aquells anys, segons recordi, tenia el pressupost més elevat de Catalunya, després de Barcelona, això va ser un gran mèrit, i clar, vaig entrar justament a llavors, i jo es vaig enllaçar amb l'època de la crisi, que ja el que tot eren flors i violes, doncs ja eren claus i xinxetes, i pel mig estava jo. I finalment, doncs, bueno, el canvi aquest sobtat de govern que hi va haver, doncs clar, que havia 30 anys, sí, 32 anys de govern socialista, tripartit. El tripartit, me sembla que el primer tripartit que es va fer a Catalunya va ser aquí a Reus, quan hi havia l'Ernest Benach, de tinent alcalde, i des de llavors sempre hi havia el mateix. I clar, hi va ser un canvi molt sobtat, no? Jo crec que el canvi de govern aquest va ser en part per culpa de la crisi. La gent es va rebotar, bé, sí que hi havia doncs, la gent que estava, que volia aires nous recanvis, però també va ser doncs, la crisi que va enfonsar l'antic govern, sinó doncs, el senyor Lluís Miquel Pérez, aquí present, que agraeixo que hagi vingut amb aquesta presentació, potser avui en dia encara sigui alcalde o no. Llavors, tot això ho he volgut explicar en aquest llibre. I com que no sóc historiador, sóc llicenciat en història, però no sóc historiador, encara així, com que havia fet molts treballs de fi de curs explicant la revolució russa, bolxevic, també explicant els orígens de la decadència de Roma i tot això, doncs vaig agafar els apunts que tenia. Les actes municipals les conservo totes, dels 48 plens municipals que vaig participar. Les tenia desades, ordenades, però desades a casa no me les havia mirat mai. I ara per fer aquest llibre, per compulsar els meus records, les començava a llegir i hi havia moments que em patava el cul de riure, em perdó, però és que una de les coses que es parlaven a l'Ajuntament, no per part meva, sinó a vegades quan el senyor Pellicer atacava sobre un tema concret, aquest rifirrafe que hi havia doncs, que semblava, des del meu punt de vista, doncs, com una obra de teatre molt, molt divertida. Volia intentar plasmar els moments més divertits de les 48 actes dels plens municipals que jo vaig ser regidor del 2007 o 2011, però hauria tingut que fer un llibre de 3.000 pàgines. No descarto, Òscar, si aquest té èxit, podríem fer el 2023 per celebrar el 20è aniversari de la CORI, un Reuslenium, amb 5 parts, per superar el Millennium. Gràcies. Jo et vaig dir que això no ho veia, jo no ho veia. Jo et vaig dir que no ho veia. Escolta'm, el llibre té 13 capítols i amb 13 persones els hi hem preguntat, és la mateixa pregunta, què penses que va portar l'Ariel i la Cori a la política i a la ciutat de Reus? Te la faig a tu aquesta pregunta, què vas aportar tu i què va aportar la Cori aquells anys? Home, vam aportar que es podia fer un altre tipus de política amb les influències que havia pensat jo, que era la Cicciolina d'Itàlia i el Coluche de França. Jo hi havia uns anys que estava desenganyat, no votava ningú, estava desenganyat, doncs, perquè, no sé, es veia que votar no servia de res i m'acabava a casa i, clar, i formava part de l'extensió. Però en sé que als anys 80, quan veia la que s'embolicava amb la Cicciolina d'Itàlia, pensava, ostres, aquí també hi hauria d'haver una formació així, no existeix, jo la votaria per protestar, no? Per protestar perquè no estic d'acord amb els polítics que hi ha, o amb els partits que hi ha, o amb les propostes que fan. I com que no existia, doncs al final vaig decidir muntar-ho jo amb una colla d'amics, així en broma. El que em va animar més al principi de tot van ser dues persones. La part sèria que em va animar va ser el Jordi García. Recordo que és dels meus amics que està aquí present, que em va trucar per quedar a fer un parell de cubat als acantilats de Salou i a replegar alguna guiri pel camí, Jordi? I me va dir, Ariel, això de ser polític ho has de fer en sèrio. I la part Juanchi, la que realment me va motivar, que va treure tota la meva part Juanchi, va ser el Jordi Martínez, que està aquí present, gràcies per haver vingut, Jordi, que em va dir, camarada, això ho hem de fer, perquè riurem molt, i jo a vegades ho tenia clar, o a vegades no, però m'animava que jo era un personatge que molta gent de res votaria. Llavors, quan presentàvem el primer disc, políticament Juanchi, ai no, perdó, el primer disc era Everybody's Juanchi, el 2002,
el 2001-2002, i els periodistes me preguntaven si tenia algun altre projecte, jo ja deia, més en broma que en sèrio, vull ser alcalde de Reus pel 2003 i muntar un partit que es digui Ariel, com jo, Agrupació Reusenca Independent Electoral. I ho deia en broma, no acabava de... Bueno, allò potser, mira, si s'ha de fer es farà, però de moment no. Llavors te trobaves que la gent t'aturava pel carrer preguntant, escolta, Ariel, és veritat que vols fer això de ser alcalde de Reus o alcaldable de Reus? Jo deia, sí, sí. Ah, doncs te votaré. Però m'ho deien amics, coneguts, gent de fora, gent de Reus que vivien fora de Reus que es tornarien a empadronar a la ciutat per votar-me, etc etc. I vaig dir, home, doncs, muntem un partit polític, no? A veure què passa, però clar, no sabíem com se feia un partit polític. I tot això doncs, ho explico més detalladament al llibre. Avui tens aquí, a veure, tenim aquí les dues persones que cites més vegades al llibre. La tercera és la Carme Cano, però la segona i el primer, les dues primeres persones són l'actual alcalde de Reus i l'exalcalde de Reus, són els que cites més al llibre. En aquella època el senyor Pérez era l'alcalde, el senyor Pellicer era el cap de l'oposició, ara el senyor Pérez és l'exalcalde, el senyor Pellicer és l'alcalde. Però d'aquella època tu creus que els hi vas ser incòmode a ells? Jo abans deia que aquest és un llibre incòmode perquè tu vas ser un personatge incòmode. En aquell moment vas ser incòmode per a ells? Ho dic perquè en parles molt dels dos. Sí, sí, evidentment, doncs pel senyor alcalde vaig ser incòmode. A veure, jo amb el seu lloc sóc alcalde de Reus, intento tirar una ciutat endavant amb el meu projecte polític i apareix un friqui, un juanchi, vestit d'Elvis Presley, proposant fullòdrams i plantar marihuanes i fer el robocop de barri i jo què sé què més. I damunt la gent el vota, i el vota per entrar, això ha de fer emprenyar molt, ha de fer emprenyar molt. Sí, sí, a veure, ara vist des del damunt, sí, a veure, tu fas una... I el senyor Pellicer, doncs, volia ser alcalde de Reus, clar, el senyor Pellicer ja va ser el primer, crec jo, candidat de Convergència ja amb una actitud més beligerant, Vull dir, ell va començar a trencar una mica l'oasi reusenc. O sigui, ell ja era aquí, ja volia, doncs, ja anava per ser un recanvi del Lluís Miquel Pérez. Jo el senyor, els dos ja els coneixia de fer molt de temps, a veure, el senyor Lluís Miquel Pérez era amic personal del meu pare, el Daniel Santamaria, que el meu pare sempre m'explicava que va fer un míting al Partit Socialista l'any 77 a l'Espor Reus i molta gent el va ovacionar, això sempre m'ho explicava la meva mare també. Jo hi volia anar amb aquest míting, però com que tenia 10 anys i era molt petit, me van deixar a casa veient l'1-2-3 o el que feien llavors per la televisió. I es veu que molta gent va felicitar el meu pare i quan el senyor Lluís Miquel Pérez va ser alcalde l'any 99, que jo precisament el vaig votar, va ser l'única vegada que el vaig votar, senyor Pérez. No, però també el vaig votar. Perquè jo, doncs, mira, aquest senyor el conec, a la Bayona el coneixia, el senyor Pérez el conec, el vaig votar. I si mon pare, sempre, quan el senyor alcalde, el senyor exalcalde, Lluís Miquel Pérez, va ser regidor, ai, regidor alcalde, el 13 de juny del 1999, l'any que s'acabava el món, deien, el meu pare sempre deia, mira, aquest senyor Lluís Miquel Pérez, recordo quan vaig acabar el míting, em va venir a saludar i em va dir, Ariel, ai, Daniel, me has convencido, me voy a afiliar al Partido Socialista, o algo així. El meu pare sempre m'explicava aquesta anècdota, potser es va confondre de persona, no ho sé. Llavors el senyor Lluís Miquel Pérez devia tenir 20 anys, 21, i llavors jo, quan el meu pare es va retirar de la política, això ho explico al llibre també, el meu pare em deia que jo havia de seguir les seves passes socialistes, jo tenia 16, 17 anys, em va fer afiliar-me, allò que passa de pares a fills, vaig anar a afiliar-me a les Joventuts Socialistes quan encara estava a la Raval Santana, aquí al costat de Ràdio Reus, que era un local molt antic, una casa que ara ja no existeix, que hi havia també el cine Reus, es deia, la sala Reus, que era tot de pintat de color groc, que hi havia un retrat del president Companys, nosaltres el vam canviar i vam posar el Karl Marx, ens el vam fer treure, els Joventuts Socialistes eren més marxistes. I me'n recordo que hi havia el senyor Pérez, el senyor Lluís Miquel Pérez, també hi havia com se diu ara, el Besora, el Quim Besora, antics amics del meu pare. Ja me'n recordo que el senyor Lluís Miquel Pérez ja estava allà, doncs s'encarregava de... No sé quin càrrec tenia, però ja estava per allà, ens obria la porta, ens encenia les llums, ens preparava les cadires per reunir-nos, les Joventuts Socialistes. I jo me'n recordo que vaig fer una campanya electoral enganxant cartells de l'any 84, amb l'Obiols,
bueno, i ja ens reuníem allà per anar a enganxar cartells. Però mira, la vida dona molts toms i quan tens 17 anys mai pots preveure el que faràs quan tinguis 40 o 30 i pico. I el senyor Pellicer jo el coneixia de fer molt de temps, recordo que el vaig entrevistar quan jo feia la Mare Nostra en televisió, jo en aquesta vida he fet de tot, menys de pip i fet de tot. Recordo que feia canal, estava a Mare Nostra, una antiga televisió local que estava aquí a la plaça El Prim, que emetíem, no en directe, fèiem 2 hores de programació, era una associació cultural, i anàvem amb una cinta, el repetidor que estava a Castellbell, l'enxufàvem amb un vídeo connectat a l'antena, emetíem 2 hores, tirava enrere i tornava a emetre, i així fèiem 24 hores de programació. I me recordo que jo llavors feia de tot, feia de càmera, de guionista, de presentador d'informatius, que es deia Reus Informatiu, 3 dies de la setmana, i vaig conèixer el senyor Pellicer quan van inaugurar la seu de la nova Unió de Botiguers, que estava a la Raval Santana, on ara hi ha la seu de l'Òmnium Cultural. Més endavant, quan jo vaig plegar de la televisió de Reus, me vaig dedicar a ser restaurador de façanes, vaig treballar al campanar de Reus, a la Casa Navàs, també vaig restaurar un munt de làpides de cementiri quan no trobava feina pel centre. Vaig estar al Mas Carandell, que justament el senyor Lluís Miquel Pérez me va recomanar que m'apuntés al Mas Carandell, que s'havia creat una escola l'any anterior. O sigui que hi eren 2 persones i després me'n recordo que anava cada setmana a la vernissícola reusense, que estava al carrer Prat de la Riba, a comprar pigments per tenir pedra artificial i ja tenia tracte directe amb el senyor Pellicer, que era igual que ara, feia el mateix goig que ara, més jove, amb el cabell engominat, i me recordo que tenia unes dependentes molt maques, molt simpàtiques. Podia anar a altres llocs a comprar pigments, però sempre anava a la botiga del senyor Pellicer, a la vernissícola reusense. Jo, aquestes 2 persones, quan les coneixia als anys 80 i 90, mai vaig pensar que acabarien sent alcaldes de Reus. No sé, abans veia, per exemple, l'Ernest Manac fent d'alcalde de Reus, bueno, és una observació meva, que també el vaig votar l'any 91, m'assembla, i vaig composar el blues del Manac. No sé, a veure, Reus sempre ha sigut un poble, un gran poble, tots ens coneixem, i és una ciutat que té ara 103.000 habitants, però per les coses que es fan i per les coses que passen, sembla que en tingui 300.000 o 3 milions, macho, perquè per això la gent és molt activa, no para de fer activitats, estan aquí, estan allà, en política, en no política, i sempre hi ha el moment que quan... Ara ja potser aquesta moda s'ha passat, però hi havia una època que quan un reusenc es feia cèlebre, pam, se dedicava a la política. Per exemple, el senyor Jordi Cervera, el senyor Carles Pellicer o un servidor com jo. A veure, aquí qui acompanys, jo comentava abans que l'Ariel parla moltíssim de periodistes perquè ell explica moltes entrevistes que li van fer i com comentava abans, els periodistes tenim un paper important en la vida dels polítics, en allò que diem d'ells, en allò que es publica, allò que es visualitza. Avui hi ha el Jaume García, hi ha el Quico Domènech, la Natàlia Borbonés, el Xema Morera, en Jordi García, en fi, hi ha companys periodistes i jo comentava abans que tenen aquest rol important. Quin paper va jugar per tu la premsa? Bé, va ser... A veure, m'han ficat dintre el mapa polític. O sigui, jo abans, quan tocava amb la banda del Pere Mata, sí, perquè jo... Bueno, jo havia estat en diverses formacions. Havia estat en un grup que es deia Flangers. Vaig debutar de cantautor reusenc amb el meu amic Ignasi Besora, que em feia de mànager l'any 94. I quan la vam liar de veritat va ser quan me vaig juntar amb l'excantant de Criteria, el senyor Jordi Martínez, que primer es van fer col·legues, anant per bars, pel xerrup, pel campus, en aquella època hi havia 4 bars, i vam animar-nos a fer un... Com que coincidíem que tothom amb gustos musicals i la gent que es queia bé i malament coincidíem amb això, vam decidir unir talents, esforços, i vam deixar muntar un grup totalment transgressor, que jo vaig començar com a cantautor sèrio, i sé que volia ser el Pau Riba d'aquí Reus, alguna cosa així, o el Marilyn Manson, el que passa que vaig agafar el look d'Elvis Presley, no sé, tot un poti-poti de rock and roll i tal. Llavors anàvem sortint per la premsa de tant en tant, quan presentàvem el disco, mitja plana, una columneta, però amb això de la política, hòstia, jo pensava, home, la política és molt mediàtica, però tant? A veure, que apareix un friqui sec que vol muntar aquí un petate polític, una cosa diferent, més en broma que en sèrio. I jo veig que els periodistes notaven que faltava algú com el nostre. No ho sé, hi havia com un descontent
del que passava a Reus a la dècada passada, no? L'any 2001-2002, i apareixia doncs, en altres. També hi havia llavors el Cristóbal Luceno, que també era guitarrista de Criteria, que tocava. Era un trio, més o menys. Després vam agafar el bateria Jaime de Skywalker. Jo ja havia fet alguna performance d'aquestes escatològiques, però realment amb la banda del Pere Mata ja em vaig convertir en l'Alice Cooper de Reus, doncs fent striptease, integrals, parcials, fent performance, cantant cançons sobre pederastes, sobre yonquis, puteros, jo què sé, allò, la societat més incorrecta, la cara B, no? la cara B d'aquesta societat tan correcta que tenim. I això doncs era molt escandalós, però només era quatre fets més, però en sec dèiem que amb això de la política doncs, acaparaves ja planes senceres, perquè la gent estava, els periodistes estaven farts dels partits tradicionals, i veien una cosa com la nostra, passada de voltes, el nostre juanchisme musical extrapolat a la política, perquè en principi jo era el cantautor juanchi, que també aquest bateig m'ho va fer el Jordi Martínez, que em va batejar com a cantautor juanchi, i després ja vaig ser el candidat juanchi, i la Cori ja un polític juanchi, o l'Ariel al principi. I em vaig donar compte, a veure, jo coneixia uns quants periodistes d'abans, quan jo era presentador, quan estava a Mare Nostrum, i me vaig adonar que hi havia una gran mancança d'algú com el nostre, o també era algú com el nostre, o un partit de rebot més seriós perquè la gent pogués votar per rebotar-se, però com que no existia, sí, perquè hi havia la FIC del Machado, però els periodistes potser volien alguna cosa més contundent per esplaiar-se i posar-me a mi el mapa polític a la mateixa alçada que els partits tradicionals de llavors. I amb això ho vam aconseguir. Mira, va ser una mena d'experiment. Això podria ser un tractat, es podria fer un tractat de sociologia, que cony doncs, va passar a Reus en aquell temps. Sí. Jo crec... Molt bé. Sí, sí, Francesc, endavant. Volia fer alguna pregunta també. Hi havia molta gent al principi que quan vas dir que volies ser alcalde es pensaven o asseguraven, i això ho havies escrit, que era per promocionar els teus discs, que utilitzaves la política per després va quedar demostrat sí, que no. Sí, al principi de tot va sí. Quedar demostrat que no perquè et vas presentar, però al principi una sí, mica sí, era una, la idea era... Era una promo juanchi per fer això. Era aquesta, però... Sí, al principi sí, el que passa que al final doncs allò que el personatge polític va absorbir el personatge musical, no? Llavors ja la situació de la ciutat dic, hosti, sí, doncs això s'ha de fer en sèrio, vull dir, ja segueixo tocant però vull ser regidor i intentar arreglar la ciutat, però sí, sí, al principi era una promoció musical, però perquè vam veure això altre, vull dir, perquè vam veure que, ostres, amb això de la política surt més pels diaris que només que sols fent discos, perquè me'n recordo que em va entrevistar l'Eduard Vallès, que era després va ser cap de premsa de l'Ajuntament, preguntant-me sobre coses del disco, jo li vaig dir, me va fer 4 o 5 preguntes, i després me va preguntar una cosa sobre la política, i també li vaig respondre. Però al final resulta que el seu article parlava més de la meva faceta de polític que no pas del músic. I jo dic, bueno, doncs, no estirem cap aquí. També era per esplaiar el meu juanchisme mediàtic. Llavors no tenia prou amb la música, parlo a nivell personal, llavors. Necessitava també a nivell polític, doncs vinga, hi ha més mediatisme, doncs fotem-li també per la política. El que passa que això passa, Francesc, que, com sempre, que aquestes coses se sap com comencen, però mai se sap com s'acaben. No, però jo crec que l'eclosió mediàtica, potser aquí després ho podem debatre amb els companys, però jo crec que l'eclosió mediàtica simplement va venir marcat pel fet que al principi se't va tractar, entre cometes, amb carinyo, si podem explicar aquesta expressió, perquè veure la tradicional penjada de cartells i tu penjant-te com un cartell, doncs home, a nivell d'imatge, però jo crec que el 2003 se't va tractar amb una certa simpatia, una certa proximitat, que clar, l'eclosió va venir quan el 2007 et voten quasi 2.000 persones. Clar, davant d'això et fas moltes preguntes i d'aquí entenc l'eclosió de tants mitjans com algú avui en dia ja estaríem més habituats a veure doncs, que no hi havia res més, partits època. Així, però clar, tampoc havia de ser fàcil ser el primer i fer el que vas fer, perquè no es coneixia cap antecedent. Però a mi com a pregunta m'agradaria dir que totes les teves victòries ja són conegudes a nivell de què vas fer a nivell polític, però si haguessis de fer autocrítica, què és el que diries, ostres, si tornés a repetir, que encara no has respost si tens intenció de repetir, sí. Però si tornessis a repetir, què faries diferent? O sigui, què et va quedar de dir, ostres, no... Ja fer autocrítica i això no ho faria així, o hauria de fer diferent, o hauria de fer alguna cosa més? Jo crec que hauria sigut més canyero, més punky i més irreverent,
i fer més, com va fer la CUP, no sé, doncs denunciar tot el que es podia denunciar. Però clar, tot això ha estat tenir també un bon assessorament. I dic una cosa, i fer de xitxeta no és tan fàcil com sembla. Vull dir, la gent ho veu des del carrer, tothom ho pot fer millor que tu, tothom t'esperona, vinga va, que jo això ho faria així i així, però fica't, com va dir el senyor Lluís Miquel Pérez una vegada, que és una frase cèlebre seva, una cosa és estar a la graderia mirant-ho i una altra cosa és estar al ruedor torejant. És així, vull dir que sembla tot molt fàcil i tal, la intenció és aquesta, però també te trobes que el mecanisme municipal t'absorbeix. Un ajuntament com Reus no és tan gran, que té tantes coses, al final t'acaba fagocitant. I una autocrítica que faig és que al final t'acabes convertint en un polític més dels quals critiques, amb el teu espectacle. Perquè jo sempre he tingut clar que cada polític té el seu espectacle. Jo tenia el meu, el senyor Pérez tenia el seu, el senyor Pellicer té un altre. Jo veig així, jo sempre he relacionat molt la figura d'un polític, que això ho explico al llibre, amb una rockstar. Els polítics tenen els seus fans, els seus votants, que serien els que compren els discos, fan gires, que serien les campanyes electorals. Jo sempre ho he dit així, i jo per això he intentat fer una barreja de les dues coses. Evidentment, quan te dediques a la política, una política i fent doncs, de xinxet, antisistema i cridant l'atenció, és una bona promoció. És igual que siguis músic, que siguis cuiner o cuinera, o que siguis jardiner. Vull dir, quan fas de polític és una bona promo. O sigui, quan ets un artista, un pintor, o si tens un bar de tapes o el que sigui, doncs també quan ets regidor polític o ets advocat i tens el teu despatx que segueixes tenint-lo vigent, quan ets polític és una bona promoció pel teu despatx. Això és inevitable, totalment inevitable. Jo el que també vaig veure molt, que era per, i això acabarem ja, era que obries la porta molt, que això després potser sí que s'ha copiat o no es feia de manera tan visual, no? Obrir la porta del despatx de l'entresol a qualsevol ciutadà. Jo sí. Recordo a vegades anar-te a veure i haver-hi, no sé, 12 persones esperant a poder parlar amb tu, que bàsicament tenia que explicar la seva vida, suposo, els seus problemes, però vull dir que també jo crec que més enllà del que s'ha explicat de la xinxeta i tot plegat, també això al final queda, perquè la campanya de després no te la vas prendre amb tanta força, la del 2011, i recordo el recompte de vots allà sumant als jutjats que es vau quedar fora a la Cori per 3 vots, si no recordo malament, o 4. No, va ser la nit electoral vam entrar per 3 vots, però va ser estrany, perquè el 2007 també vam entrar per 11 vots. Llavors no va haver cap recompte ni res, i vam entrar, que també havien donat com a vots nuls i vots dolents. Potser si el 2007 s'hagués fet un recompte, potser haguéssim quedat fora, també, no ho sé. El 2011 sí que es va fer. I sí, jo, doncs, de manera voluntària, doncs, vaig obrir el despatx a tota la ciutadania. Al final ens vam arribar a convertir, no jo, sinó ja tota la Cori en general, com una mena de síndic de greuges alternatiu, tothom venia al nostre despatx, i a vegades, doncs, al final, crec que a partir sobretot dels anys de la crisi, del 2008 al 2011, la meva feina de regidor guai, que surt fotent canya a l'alcalde o a qui fos, era un 20%, el 80% de la resta era atendre gent al meu despatx, gent que estava amb exclusió social, gent que tenia problemes, que sé que els havia anat bé les coses, i en sé que un d'ells havia perdut la feina, famílies desestructurades que perdien la custòdia dels fills, gent que tenia problemes, molts problemes amb urbanisme, despropiacions i tal, molta gent també queixant-se de multes de trànsit, gent que també venia a buscar feina, esclar. I això em passava al despatx, però a vegades, jo llavors vivia al carrer Muralla, a prop de Riera Miró, trigava 10 minuts en arribar fins a casa caminant, i hi havia dies que m'estava 2 hores, perquè a mi m'aturaven, una vegada les vaig comptar, me van aturar 50 persones diferents. Cadascú, hi havia gent que es volia fer selfies, hi havia gent que els signés un autògraf, però hi havia gent que se m'adreçaven plorant, doncs, que tenia el carrer ple d'obres, que no podia passar amb el cotxet, que se li havia aixafat el cotxet del nen petit, que havien anat a l'Ajuntament a veure si els hi podien donar un altre cotxet, no els hi havien donat, bueno, i clar, la gent explicava les seves versions, no? Després jo, clar, havia de, a la comissió de serveis personals,
havia de parlar amb la Rosa Garrido, que llavors era regidora de les assistentes socials, de serveis socials, demanant-li aquest cas, aquest cas, aquest cas. Clar, s'estava saturant molt la situació. I el 2011, degut a que vam fer la campanya electoral amb la Mairena, presentant-nos a tota Catalunya, el 2011 vam acabar molt desgastats. I el 2011 també era un any, jo vaig veure un any que era molt xungo, no ho sé, per fer campanya electoral. Jo veia que a mi m'acostava molt llavors, amb la crisi que hi havia i la gent que passava gana pel carrer, 10.000 aturats que hi havia llavors a Reus. Jo fer campanya electoral vestit d'Elvis Presley demanant el vot quan si de la Cori, em costava, personalment ja me va costar, dic, hòstia, és que, a veure, sí, quan no hi havia crisi, tot eren flors i violes, sí, que per riure i per descontent, però anar pel carrer demanant vot a la gent que cadascú passava malament, no sé, ja ho trobava que s'havia canviat de qüestió. Però bueno, jo com que havia promès a la ciutadania que em tornaria a presentar el 2011 i que seria l'última vegada, doncs això, doncs no... Encara així la Cori van pujar de vots, però clar, havies de competir amb ara Reus, que anaven bastant forts, que ara Reus jo vaig veure que era com una mena de, en el bon sentit de la paraula, de còpia de la Cori, però més correcte, un partit reusenquista creat a Reus, més correcte, i també hi havia la CUP, perquè quan vam començar amb la Cori 2003 hi havia gent que, del casal d'Espartaferro que es van ajudar a fer campanya, perquè s'havia intentat muntar una CUP l'any 99, però no es van atrevir i es van ajuntar amb la Cori a veure què passava. Aquesta era la meva versió, el que vaig viure jo. A veure com funcionava un partit petit, estrany, independent aquí a Reus. Hi havia hagut el PI de la Pilar Rahola l'any 99, que s'havia quedat amb 130 vots i per això la CUP es veu que no s'acaba d'animar a presentar-se a Reus. Justament, quan la Cori va muntar el 2007, el dia següent que jo vaig jurar el càrrec de regió, es va constituir la CUP a Reus. Enhorabona, CUP. Un aplaudiment per la CUP. Gràcies. Molt bé, Ariel. Ara et demano, estem a la recta final, que per cert, abans parlava de companys periodistes i m'he deixat el David Fernández, el Josep Maria Pagès, la Sílvia Segalà, el Joan Carrió, que estan per allà al fons i no els havia vist abans. Et demano ara molta concreció, perquè tenim, de les fotos que hi ha aquí al llibre, n'he triat 7 i et demano que... Quan les anem passant, tu les veuràs per aquí, la gent per aquí per la pantalla, em diguis què et representen, però en 20 segons cadascuna. M'ho promets? Sí, ho prometo. Ho podràs fer? 20 segons o 20 minuts. O no te les passo, eh? No. Si et compromets, ho fem, si no, no t'ho passo. No, sí, passa. Vinga, va. La primera és aquesta, és el teu avi. El meu avi. No la veieu aquí, no? Ara, coses que passen. Digues. És el meu avi, Joan Matasguei, el primer regidor famós de la família, que va ser regidor als anys 50, era mestre d'escola i va ser escollit pel Tercio Familiar, es veu que era el cap de mestres de comarca i de Reus, i va ser 8 anys, fins que es va morir el pobre, el 12 de gener de l'any 58, mentre baixava les escales del centre de lectura. Tenia 47 anys, va tenir un atac de cor o un derram cerebral, i aquest senyor va ser el primer antecedent familiar que tinc per part de mare, perquè era el pare de la meva mare, Aurora Matas, que m'ha vingut a veure. Un aplaudiment per la meva mare, Aurora Matas. Gràcies. També la família Matas, aquí presents. Aixequeu-vos. Aixequeu-vos, Joan Maria, Misericòrdia. Aixequeu-vos, home, gràcies. El meu germà Joel, gràcies. Gràcies. I bé, i aquest senyor doncs, va ser regidor, era molt bon home, tenia l'Acadèmia Matas a la plaça de Mercadal, on ara hi ha la Capsa Gaudí, que era on va néixer el Prim, i aquest senyor s'encarregava dels escorxadors de Reus. I acabo, que jo mai he entès perquè un mestre d'escola que feia de regidor dels escorxadors de Reus, que llavors deien mataderos. Jo vaig pensar que devia pensar l'alcalde Joan Bertran de llavors, va dir, mates els mataderos. 20 segons, no sé què no has entès, si el 20 o els segons, però 20 segons eren 20 segons. Eren 20 segons. Bueno, per això, home, una cosa com el meu avi. Vinga, no, t'ho entenc. La segona foto, el teu pare. Aquest és l'antecedent que tinc per part de pare, perquè va ser el meu pare, Daniel Santamaria Sarasa, molt socialista, molt d'esquerres, va fundar el sindicat UGT de Correus, era molt antifranquista,
Quan se va morir Franco li van obligar a posar-se la corbata negra, ell va rebutjar, va venir el comissari de la Policia Nacional obligant a posar-se-la, la va tirar a terra i la va trepitjar, li van fer un expedient i no sé què li anava a fer, i al final doncs, un advocat de Tarragona que es deia Rafael Nadal, el pare del Miquel Nadal, va defensar i va sortir bé. Aquest senyor era molt, molt socialista, molt, molt. A casa meva hi ha un munt de llibres de marxisme, que jo fugejava de jove, el Capital, Manifest Comunista, de jove havia sigut molt, molt progre també, havia escrit poesies, i aquest senyor doncs, anava de número 3 del primer mandat democràtic, va ser regidor quan hi havia el Carles Martí, va ser regidor de barris, de participació ciutadana, va estar mig any i va dimitir, perquè veia que ell creia una cosa era la praxis política i una altra cosa, la teoria política i una altra cosa era la praxis. No sé, es va desanimar, no? Això ho acabo d'explicar al meu llibre, sí. Els teus inicis de cantautor l'any 94 amb el Jordi Garcia i la Colla, joveníssims els dos. Sí, sí. Falta l'Ignasi Bessora, que en feia de mànager. Devia fer la foto ell. Aquí va ser quan vaig debutar com a cantautor de Reus a La Palma, tenint el Pitus i l'Ample de Tècnics de So. Tinc una cinta gravada d'aquest concert. Jo llavors, a veure, jo volia començar a tocar abans, perquè jo ja composava cançons i tal, però com que estava acabant la carrera universitària, estava fent lo de la Mare Nostrum Televisió, estava al Màscara d'Endé i no sé què més, quan vaig plegar tot això, doncs vaig decidir debutar com a cantautor l'any 94, que era l'època del boom del rock català, que aquí a Reus hi havia grans formacions com Whiskins, Criteria, Mai Toquem Junts, i jo llavors intentava muntar un grup, però com que no me'n sortia, potser perquè era molt dolent tocar la guitarra, o perquè tothom estava ocupat amb els seus grups, l'Ignasi Bessora em va dir, fes de cantautor, i jo crec que vaig ser el primer cantautor de Reus que hi va haver en aquesta època. Sí. Val, aquesta ja l'has comentada, que són els teus referents, que són l'Elvis, el Coluig i la Chicholina. Sí, sí. La següent, la llista de les eleccions del 2007, que és quan vas entrar de regidor. Home, això va ser... A veure, es va crear un rebombori increïble. En primer lloc perquè vam aparèixer per sorpresa. En segon lloc perquè vam entrar que ningú s'ho esperava. I jo vaig flipar la quantitat de premsa. Jo sabia que es liaria una mica a nivell de Reus i Rodalies, potser amb alguna escapada a Barcelona, a la resta de Catalunya. Però, ostres, nen, però és que van vindre 40... Jo veig que no hi havia per tant que vinguessin tants mitjans de comunicació i tothom barallant-se per entrar al Saló de Plens. I jo què sé, a veure, jo el que feu... Jo el que vaig fer en aquella època ho trobo molt normal. És un cantautor de Reus, un Juanchi, friqui, en aquella època, que es disfressa d'Elvis i fa un programa electoral i la gent el vota i entra. Jo això ho trobava molt normal amb el que està passant a Reus. I me pensava que hi havia altres localitats que feien el mateix, però es veu que no, es veu que Reus va ser un cas únic. Moltes gràcies per votar-me els que m'heu votat. Els que no, també, gràcies. Vinga, ens en queden dos. La teva presa de possessió l'any 2007 amb en José Magarazó, que és qui se'n va encarregar de fer aquesta part de l'acte, i tu rebent... Es rep la medalla de l'Ajuntament, l'insígnia... Sí, sí, una medalla i un pin, que estaven dintre d'una caixa. A mi m'hagués fet més il·lusió que l'alcalde me l'hagués posat al coll, que em sembla que això es feia antigament. El pin, no el coll? El coll, la medalla. El pin no. El pin faria una mica de mal, no? Home, la medalla també, apretes així i escanyes aquest... Però a mi m'hagués fet més il·lusió que me l'hagués posat a mi i a la resta de regidors del consistori. I la veritat és que va ser el dia, la jornada més llarga que vaig concedir més entrevistes en la meva vida. Arran d'aquesta entrevista vaig sortir al periòdico, vaig sortir a la portada de l'interviu amb la Maricielo Pajares, vaig sortir a la revista Pronto. I jo dic, hòstia, però no n'hi ha per tant, però bueno, va, cachondeo, anem-li... I bueno, jo volia transmetre a nivell mundial que es podia fer, com un partit Juanchi com el nostre podia funcionar en qualsevol municipi. Vinga, el 2010, gran imatge aquesta. Ai, mare. A Carme Mairena, sí. Això va ser una... A veure, sempre hi ha la cita de l'Obi-Wan Kenobi, que sempre diu a la primera part de... No, a la tercera, Una nova esperança, de Star Wars, de Guerra de les Galàxies, li diu a Han Solo, qui és el més boig? El boig o el que el segueix? I a mi em va passar això, tenia darrere meu gent que encara estava més sonada que jo, amb el bon sentit de paraula. Tenia un assessor que era molt, molt amic del senyor Lluís Miquel Pérez, no sé si ha vingut, que es deia Lluís Ortiz, després va canviar el cognom d'ordre, es deia Lluís Uliac,
que se li va ocórrer la genial idea de fitxar la Carme de Mairena per presentar-nos al Parlament de Catalunya. I dic, home, Lluís, però tio, jo... Sí, sí, va parlar amb els mànagers, aquest noi estudia psicologia, no sé si l'acabar la carrera, sabia manipular la gent, el cabron, eh? Sabia. I a mi m'ha manipulat amb unes quantes... I va convèncer doncs, els mànagers de la Mairena, la Carme de Mairena, perquè es dediqués a política. Imagineu-vos el que hagués passat si haguéssim entrat... Volíem posar la Carme de Mairena de número 1, però ella no es va atrevir, m'ha dit, ai Elvis, no sé com em deia Cori, ai Elvis, Cori, és que jo nunca m'he dedicat a la política, vull de número 2, vale, va, cap problema, número 2. I es va liar un petate que no vegis. El que passa que, clar, eren les eleccions que hi havia d'haver un altre canvi de govern al Parlament català, hi havia mitjans de comunicació d'abast nacional que em van assegurar prèviament que em farien un dia a dia de la campanya, però quan se va trobar amb el de la Mairena van dir, mare meva, no, no. I bé, i va ser molt divertit. Això sí, vaig comprovar que darrere del personatge de la Mairena hi havia una gran persona, i si em permeteu l'expressió, era com una mare de Teresa, no de Calcuta, sinó de Catalunya. Era molt bona dona, sí, sí. I bé, la van portar aquí a Reus, aquí vaig fer la meva segona conferència al Círcul de Senyors de Reus, amb la Mairena, es va omplir doble que aquesta sala, i bé, vam tenir molt bones anècdotes, sí. Va ser una experiència política més. Molt bé, ara que estigui, com aquí t'has allargat massa, demano una paraula que defineixi l'última foto que he triat i que penso que és important perquè l'altre protagonista és el Francesc, perquè de les moltíssimes notícies publicades al llarg d'aquests anys, penso que pel titular aquesta és la que defineix el moment més dur que vas travessar en l'àmbit de la política. Me la pots definir perquè la gent ja llegirà què et va succeir en aquell moment al llibre, en una sola paraula, és aquesta imatge. Aquesta imatge va ser desesperació política, però personalment vaig pensar buf, ja està, Ariel, ja ho has aconseguit. Has fet el Juanchi 4 anys, has aguantat 4 anys, i has aconseguit un canvi de govern municipal, que també és el que volies el 2007, per bé o per malament d'uns i d'altres, i a tornar a ser Ariel Santamaria persona, músic, i tenir doncs, una vida normal i corrent. Perquè els 4 anys que em vaig posar de regidor van ser 4 anys físics, però psicològicament és com si hagués estat 40 anys. Com si hagués estat en una guerra, allò, una guerra vull dir psicològica, com si hagués estat no a la presó, però imagineu-vos que me'n vaig a Las Vegas allí a fer el Juanchi i me quedo 4 anys allí sense poder sortir de Las Vegas. Algo així, això li vaig dir al Jordi Martínez quan me'l vaig trobar el dia de les eleccions el 2011, allà al Cafè de Reus. Jo, de totes maneres, si hagués entrat, no hagués aguantat 4 anys més. Estava... Mireu les fotos de quan vaig començar a ser regidor, que surten al llibre, i les fotos del final. M'havia engreixat 10 o 12 quilos de les preocupacions. Jo sí que feia, davant de la premsa mostrava la meva part divertida, Juanchi, però jo hi havia nits abans de preses electorals que no dormia, que tenia insomni. M'havia de prendre dormidines o fumar-me 4 no sé què o 2 copes de conyac perquè m'entrés son, perquè a vegades doncs, ho passaves malament. I clar, i la gent del partit burxanta i burxanta, i pel carrer també, la gent va, fot-los i canya, ja està bé, fot pallasso, fot-los i canya, i al final que volien, que anés amb una destral a tallar el cap, a veure, m'entens? I això, bueno, doncs vaig pensar, uf, s'acabó. Si li demanes una paraula, he estat parlant 3 minuts, entendreu perquè el llibre té 600 pàgines. És que sóc molt Juanchi, no puc evitar. En podria tenir 150 en 360. Una mica també, però jo encara més. Molt bé, escolteu, a mi m'agrada fer sempre actes més curts, avui he sortit una mica més llarg, espero que hagueu estat com a mínim còmodes i a gust, i com dèiem acabarem l'acte ara fora amb el millor vermut que hi ha, que és el vermut Miró i les millors coques que hi ha, que són les de Cal Cisteré. Però, l'Ariel té un regal per a vosaltres, i aquí darrere tenim una guitarra, i aquí hi ha el cantautor, i com deia abans, amb el permís de Joan Masdéu, l'himne de... Jo sempre dic que és l'himne oficial de Reus, Bueno, és una cançó que va composar, la teniu aquí la lletra a més, i l'explica com la va crear, la va composar ell, i és el Tots Som de Reus. Per tant, tancarem amb el Tots Som de Reus, interpretada pel pare de la criatura. Merci per venir a tothom, gràcies. Gràcies. Gràcies, gràcies. Espera, volia acabar dient que aquesta cançó era un himne ciutat, però va ser convertint en un himne polític. La va produir el Jordi Martínez, per això sona tan bé, per si l'hagués fet jo no.
I moltes gràcies, Òscar, per publicar-me aquest llibre. Fa 30 anys que ens coneixem i 15 anys a la Fundació de l'Alcori. Per anar a segona part. Gràcies, Francesc, i moltes gràcies a tots per venir. Ara fora amb el vermut. No, cap torn de paraula. Ciutat de res. Ciutat de Reus, Vila de Reus, capital del Llarg. Els teus carrers tan a l'edat, vam conèixer els passejants. Cançons de Reus, París i Londres, gaudirem de bones cobres. El campanar del temporal.